Cada any crec que encadenem 3 temporades excel·lents pel que fa a visitants, pernoctacions, grau d'ocupació, però si mireu les dades, curiosament, el personal ocupat no té el mateix creixement. Nosaltres aquest any hem detectat en l'assessorament i també a través d'alguna representació que hi ha molta frau a la contractació i aquest any demanarem específicament a la Inspecció de Treball de les comarques gironines que durant tot el 2017 faci un esforç important per fer aflorar tot el frau que hi ha en la contractació. I això m'agradaria que quedés clar una cosa, no passa tan sols a Lloret. Moltes vegades posem l'accent a Lloret, però aquesta precarietat, aquesta frau de la contractació passa a gran part del territori. Lo que pasa en Girona pasa en todo el territorio. Como podéis ver, en las 4 provincias, tanto de Girona como de Lleida, estos ratios tanto de ocupación como pernoctación van en aumento junto con los ratios de rentabilidad. Y vais viendo cómo es inversamente proporcional a la ocupación que se crea, ¿no? Si nos vamos, por ejemplo, al caso de Barcelona, podéis ver que los ratios, tanto de visitantes como de ocupación, estamos en torno al 9 al 6%, en cambio el nivel de empleo se sitúa en un 2%. Esto hace caer la media de todo el territorio. Estamos ante una situación de un empleo poco decente. Nosotros hemos basado una campaña que nos viene diciendo que tenemos un turismo con una cara A y una cara B, para escenificar un poco cuál es la situación, ¿no? Nos encontramos ante un turismo con una cara A en el cual estamos ante un récord de visitantes a nivel nacional, un récord de ocupación hotelera y un récord de beneficios empresariales. Pero en la cara B de esta situación nos encontramos que estamos detectando que esto conlleva un récord en la precariedad laboral, en las cargas de trabajo, porque obviamente si estamos diciendo que están viniendo más turistas, que estamos teniendo más trabajo y hay menos empleados, esto hace ver que hay una carga superior de trabajo, ¿no? Y sobre todo en un nuevo modelo turístico que a nivel de hotelería se está implantando en todo el territorio, que son las subcontrataciones y las externalizaciones de servicio, cosa que antes no se venía dando, pero a raíz de la última reforma laboral ha propiciado que esta situación sea legal, aunque no ética ni moral. Que todo este tipo de empleo se sustenta en trabajos parciales los cuales que nos gusta denominar que son pseudoparciales, porque en realidad es aquello de que me contratan por 20, me pagan por 40, pero acabo trabajando 60 o más horas a la semana. También hemos detectado que el 97% de los contratos es en precario y el 50% de estos a tiempo parcial, ¿no? Con tasas de temporalidad, como os decía antes, que llegan a llegar a la indecencia. El aumento de trabajadores en prácticas también es otro problema que nos estamos encontrando, donde la patronal está ocupando puestos estructurales utilizando a mucho becario y mucho trabajador en práctica, con lo cual es mano de obra muy barata que nos encontramos también ahí, ¿no? Y otro de los temas a destacar, que son los 3 ejes más importantes que estamos viendo en la precariedad y que están haciendo, es la irrupción de estas empresas de servicio y multiservicios, cuyo resultado es el aumento de la precarización. De todos es conocido la campaña que llevamos haciendo como máximo exponente de esta precariedad del colectivo de las camareras de pisos, que no solo afecta a las camareras de pisos, sino también afecta a otros departamentos, como puede ser el mantenimiento o alimentos y bebidas, todo el personal de sala y de cocina. Todo esto nos hace ver en un panorama que la verdad es que lo único que vemos es una desprofesionalización del sector a corto y a medio plazo. De ahí toda esta campaña que llevamos un año denunciando y que ya viene, como repito, del 2011 con estos incrementos exponenciales a nivel de visitantes y de pernoctaciones. Todo y con ello, decir también que ahora en septiembre detectamos que el poco empleo encima que se crea es un empleo estacional. Estamos encontrando que una vez que acabe ya la campaña, el aumento de personas que van al paro, como podéis ver también en los datos, pertenecen al sector servicios. De marcar a les dades a nivell de Catalunya. Fins al mes d'agost, no tenia actualitzat el mes de setembre,
han vingut a Catalunya prop de 13 milions i mig de visitants. Això representa, respecte a l'any passat, quasi un 9% més. Aquestes persones que venen aquí al nostre país estan sent ateses per 42.000 treballadors i treballadores arreu de Catalunya. Això representa només un 3% d'augment respecte al 2015. Per tant, dues dades que constaten la diferència entre el que és el negoci hoteler i els treballadors que presten servei per a mantenir aquest negoci hoteler, en aquest sentit. Una altra dada també molt important, la rentabilitat. Mentre les empreses estan guanyant prop del 7%, com veieu aquí, els treballadors han tingut en el 2016 només una pujada del conveni del 0,9%. Bé, de les dades que són objectives, que venen de l'INE i del CAT, aquestes dades no són nostres, se dedueixen una realitat que, com diem, va bé per a alguns i va molt malament pel resta. Però el que ens preocupa és que la circumstància del turisme que s'està donant és pràcticament, diguéssim, temporal, per unes dades externes que en qualsevol moment poden variar i canviar i, evidentment, incidir en això que ara se diu que el motor econòmic d'aquest país és el turisme, doncs pugui canviar. I nosaltres necessitem i volem apostar en aquest moment per donar que aquest motor del turisme sigui estable al llarg de temps. Què proposem com a comissions obreres? Doncs actuar en tres àmbits diferents. Un, necessitem un gran pacte nacional de Catalunya per a adequar el turisme al model que volem. Un model sostenible, un model equilibrat en el territori i un model que respecti els drets dels treballadors. Reclamem a la Generalitat i altres agents socials el tema de seure a una taula, com està passant en altres àmbits de l'estat espanyol, per a acordar què model de turisme volem. Per no saltar o estar, com abans comentava, el model Salou, el model Lloret, el model rural, el model Barcelona, saturat. I per tant, cal una resposta del territori en la seva globalitat, perquè ja estem veient que, com en Barcelona hi ha moratori d'hotels, automàticament a les rodalies s'estan fent altres hotels. I per tant, això no té gaire sentit en aquest apartat. Llavors, com a primer element, un pacte nacional pel turisme a Catalunya i el reclamem al govern de la Generalitat. Què reclamem també? Reclamem a la Generalitat, que té competències exclusives en l'àmbit de la inspecció de treball, una actuació concreta i específica en l'àmbit de l'hostaleria. Amb això ho ratificarem la setmana que ve, el dia 25, dirigint un escrit al director general de la Inspecció de Treball de la Generalitat perquè, igual que s'ha fet en altres territoris, Illes Balears, hi hagi un pla concret de la Generalitat per actuar en el sector hoteler, perquè la deficiència hi són. I nosaltres tenim una carència com a sindicat. Allà on no tenim representació no podem presentar demandes, però la inspecció sí que pot actuar d'ofici. I això ho volem deixar clar. Nosaltres tenim limitades les nostres funcions perquè no podem actuar allà on de vegades hi ha aquesta precarització, aquesta vulneració de drets de les persones, aquesta vulneració de la llei. I per tant, la Generalitat té l'obligació de complir les atribucions i les competències que té atribuïdes en l'Estatut i té que actuar. I això ho formalitzarem, com dic, el dia 25 en un escrit a la Direcció General perquè hi faci un plan concret. Perquè la realitat és aquesta. Tenim prestamisme laboral, tenim vulneració de drets laborals, tenim frau a la seguretat social quan se contracta per unes hores i se treballa en altres. O sigui, tenim tota una sèrie de coses que pensem que és important que la Generalitat actuï. Estem fent més coses com a sindicat. Comissions Obreres ha denunciat a 60 empreses multiserveis que tenen convenis propis, que són les causants de les externalitzacions. Convenis propis que estan per sota dels convenis d'hostaleria i que, per tant, paguen menys als treballadors i les treballadores
que està en hotels i no se respecta els convenis en aquest sentit. Ahir mateix, avui tenien previst que hi hagués una companyera d'hostaleria de Lloret, no ha vingut perquè està en Brussel·les de tornada, tenia una reunió amb el Parlament precisament per exposar la realitat d'aquest col·lectiu. Però farem més, no es quedarem aquí en aquesta denúncia pública. Començarem a fer accions concretes en hotels que són emblemàtics de la vulneració d'aquests drets. I en aquest sentit ja anunciem que el dia 3 de novembre en un hotel emblemàtic de Barcelona farem una concentració, un escratxe davant d'aquest hotel per denunciar que el 90% del servei d'aquest hotel estan externalitzats. No pot ser que una empresa tingui tots els serveis de, com deia el company Paco, de cambreres de pi, de cuina, de manteniment, fora del seu àmbit d'organització. I per tant, en el seu moment indicarem quin hotel és, però ja concretem que el dia 3 farem aquest tipus d'accions i no pararem. Hem passat de la denúncia pública de veure i constatar la realitat a que la volem transformar i canviar. I això passa per la intervenció de l'administració, com deia, per revertir la reforma laboral, importantíssim. Molt dels problemes que tenim l'externalització venen propiciats per la prevalència dels convenis d'empresa davant dels convenis sectorials i, per tant, això s'emmarca, com deia, les reunions d'ahir al Parlament Europeu o una reunió que van tenir al mes de gener amb tots els grups parlamentaris en el Congrés dels Diputats. Necessitem canviar la reforma laboral, però necessitem no esperar això, sinó la inspecció de treball i la denúncia pública davant d'aquests hotels que hem vist com l'expressió màxima la situació dels 4 hotels que tenim a prop d'aquesta comarca, com ha sigut els de Lloret de Mar, que a nosaltres no ens ha sorprès, perquè ja venien denunciat des de l'any passat l'impagament de nòmines i l'incompliment de la normativa en aquests hotels. I ha tingut que ser una causa de força major que destapés aquesta situació. Crec que valia la pena que quan nosaltres denunciem les coses també arribi un moment en què se'ns escolti, perquè a vegades sembla que quan el sindicat denuncia una cosa sigui una cosa més corporativa. Doncs diguéssim que això ha servit i ha sigut una mostra de botó de veure com darrere de certes realitats d'impagaments de frau a la contractació hi ha un model turístic que només vol benefici a curt termini i vulneració dels drets dels treballadors.